Sóc el cap d'agents secrets. Què desitja? Problemes de rates, eh? Entenc. Ara enviaré els meus millors agents per aquest tipus de casos. Gràcies. Adeu. Adeu, adeu. Marta, crida'm els pringats. Ara mateix, cap. Molt important per vosaltres. Heu d'anar al carrer Estiradits a l'edifici 3. Tenim un problema de rates amb una àvia que es diu Antònia. Sí, sí, jefe! Molt bé, nois. Merci. No em decepcioni. Què dius? És molt millor el ketchup. Què dius? La mostassa és molt millor que el ketchup. És aquesta. Hola, som els agents secrets. Vale, un moment, ara baixo. Gràcies per la vostra rapidesa. Tornen al d'abans. I les hamburgueses amb els pepinillos. Clar, les hamburgueses amb pepinillos deuen ser més bones. Més sí. Que el ketchup i la mostassa. Sí, eh? Després de fer aquesta missió n'hauríem de provar-ho. Veritat? Sí. Ah, mira qui vols. Hola, noi. Hola. Hola. Passeu, passeu. Merci. Ja t'he volgut anar al supermercat i ja estic una mica farta de les rates. Té, les claus. És el segon tercer. Merci. Us vagi bé. Adéu. Adéu. Uau. Espera't un moment, que jo he d'anar al lavabo, tu vés buscant el cau de rates, vale? Vale. Què, has trobat alguna cosa? Però, què fas? D'on has tret aquest pintaungles? És que és de l'àvia i aquests mitjons m'agradaven molt. Ai. Bueno, ara he de buscar el cau de rates, vale? Vale. Vale. Llorenç, crec que aquí no hi ha cap cau de rates. Ja, jo crec que hauríem de buscar en un altre lloc. Veritat? Sí. Anem, anem. Em sembla que això és el soterrani. Aquí deuen d'haver moltes rates. Sí, tens raó. Sí, això fa olor a rates. Llúcia! Hm? Has vist la pel·lícula de Kung Fu Panda 4? No. És que hi ha una part que comencen a fer xins. Uia! Pista. Llorenç, espera! Lucy, has vist els meus nous passos de ball que he après al Just Dance? No! A veure... Mira! Ui! Sembla que he tocat algú! Què? Què? Però... Què és aquest? No em feu res, us ho confessaré tot! I els vostres agents allà tancats en un armari. L'àvia m'ha contractat perquè us distregui mentre ella pot anar a robar el cinematògraf en el museu del cinema. No em feu res, sisplau. Allà estan els agents? Sí. Corre, anem. Estem aquí. Oh, desperta. No desperten. Bueno, algú s'haurà de quedar aquí amb ells i l'altre haurà d'anar a parar l'àvia. Un, dos, tres, te repetis hores. Un, dos, tres, ja! Ai. Bueno, me'n vaig al museu del cinema! Jo també me'n vaig al museu del cinema. Thank you.
No, deixa'm en pau! No, no resisteixis! Sisplau, deixa'm! Deixa'm! No! No! Deixa'm pesat! Ràpid, truca, que ens perdi un cotxe! Jefe, sí, volem un cotxe. Sí, envia la nostra ubicació. I si pot ser que sigui un Lamborghini de color vermell, eh? Vale, amb un Ferrari ens conformem, eh? Adéu, adéu. No, deixeu-me allà en pau! Vull marxar! Ei! Va, Antònia, sisplau, comportis! Els agents han fet una gran, gran, gran feina. I per això, Llorenç i Llúcia, us volem entregar un petit obsequi. A més de pujar de càrrec a ser superagents de la nostra agència. Us entregaré un petit record. Molt bé, Llúcia. Molt bé, Llorenç. Felicitats. Escena 4, pla 2, 3 a 2. Acció! Mestre, però què fas? Per què li has agafat el pintor? Tallin! És que s'ha vist una senyora allà darrere. Sí. Es veu, entre mig de la porta es veu. Escena 4, pla 3, presa 1. Acció! Luca. Escena 5, pla 4, presa 3. Acció. Ai. Ah, mira, un boli. Talleu. Escena 5, pla 6, presa 3. Acció. Pot ser una bona pista. Llorenç, espera. Dolenta, tallem. Escena 6, pla 1, presa 3. Acció. Vale, vale, no em feu res, us ho confessaré tot. L'àvia m'ha contractat perquè em puguin robar al Museu del Cinema B, perquè he atrapat els vostres guàrdies i estan allà emmordassats. Però no em feu res. I qui ets tu? Escena 6, pla 2, presa 2. Acció. No ens hem esperat, tio, que has vingut corrent just quan ha baixat la claqueta, nen. Oh my God! Acció. Ara me crem.
Xup, xup. Escena 7, pla 1, presa 3. Acció! Seieu! Escena 7, pla 2, presa 3. Acció! Escena 7, pla 3, presa 2. Acció! El cinematògraf ja és meu! Què és això? Què és això? Què és això? Què és això? L'àvia, ja és nostra! Sí! Escena 8, pla 1, presa 18.000. Acció! Soy una iaia loca, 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 loca. Soy una iaia loca, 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 loca. Soy una iaia loca, loca, loca. Tallem, bona! En serio? Ja, gravant! 20 Century Fox. Escena 0, pla 0, presa 0. Acció!